Jugarem al qui és qui, Maiol. Sí, per donar algunes dades d'aquest Consell Executiu nou, algunes dades estadístiques que s'han de tenir en compte. Per exemple, si només destaquem quantes dones té el Consell Executiu, veurem, ens trobarem una dada que ja és coneguda, però també és molt rellevant, que és el Consell Executiu amb més dones de la història. Hi ha més dones que homes. Hi ha 8 conselleres. Això sí, Ricard, si et fixes en la primera línia, diguem-ne amb les conselleries amb un pes polític més rellevant, només n'hi ha una, que és la consellera de Presidència, Laura Vilagrà. Després, la consellera de Feminisme, Tania Verge, Violant Cervera de Drets Socials, Victòria Alsina d'Exteriors... N'hi ha 8, això sí, en la primera fila, només Laura Vilagrà de Presidència, que avui la veiem a la dreta de Pere Aragonès, a l'esquerra de Pere Aragonès. Ara seguim jugant al qui és qui, però abans, Toni Aire, què tal? Bon dia. Magda Bandera, bon dia. Aida Martori, bon dia, com esteu? Bon dia, molt bé. Jordi Esturgó. Hi ha dones, govern paritari, però veiem que les dones en aquest nou govern tenen poc poder, d'alguna manera, Aida. Com sempre, no? President i vicepresident són dos homes, llavors et diran, no, però consellera de Presidència, segurament la portaveu serà una dona... Sí, però al final, no, president, vicepresident, no hem tingut mai una presidenta dona, i jo pensava que la vicepresidència aniria cap a una dona. Després et diran, no, és que el Sartadi no, al final no va voler, ja, però aquí també està la capacitat de la política i dels partits d'aconseguir convèncer aquestes dones o de trobar-ne d'altres que n'hi ha amb perfils potents. Economia, interior, salut, també homes. Sí, és que són les importants, les que tenen més pressupost. A veure, importants són totes, però que aquestes tenen el pressupost més alt, no? No sé qui deia que si comparàvem també amb el repartiment homes-dones, ho comparéssim amb, per exemple, Junts i Esquerra, sí que veuríem que tu voldries que el que li correspon a les dones li correspongués a Junts, per exemple? Doncs pues no, perquè es nota molt la diferència. I després, fins i tot, la Conselleria de Feminismes també s'ha igualit una mica, perquè ja és Igualtat i Feminismes, no? Que era com la gran aposta, tampoc no la veig gens clara, no? Mm. Toni? Sí, jo, a veure, soc de mirar-m'ho tot d'una manera crítica, però optimista també a la vida. Jo crec que jo poso en valor 8 dones al Consell Executiu davant de 7 homes, una conselleria de Feminismes i Igualtat, que no és una conselleria eslògan, perquè té al capdavant en Tania Verge una persona que en sap d'això i que exigirà que hi hagi polítiques que s'hi corresponguin, i després és veritat que a les últimes eleccions catalanes, qui va guanyar les eleccions pel camp independentista tenia un candidat home, qui va quedar segon tenia una candidata dona, si hagués quedat primera, potser a dia d'avui tindríem una presidenta de la Generalitat, però no ha estat el cas. Hi ha molt camp de camp per córrer en aquest àmbit, però déu-n'hi-do el salt qualitatiu que significa aquesta composició de govern. Magda, fas cares. Jo no sóc tan optimista. Ja ho perquè veig. Sempre ens diuen això, hi ha hagut molts avenços, sempre ens diuen això, a poc a però poc... Però és que sempre, no, Magda, és a dir, jo crec que a vegades si es diuen avenços però no existeixen, però jo crec que no podem negar, sent crítics i demanant això que dieu, que aquest govern és un primer pas. És un canvi. Però, ja, és a dir... però tu imagina que no fos així. O sigui, que ara tinguéssim però una altra vegada un 70%. Però és que... I no podem obviar el que és. A veure, que tenim encara un president i un vicepresident. Jo, en el fons, estic contenta que no hagin fet el joc de posem una vicepresidenta i així compensem i no es posaran boges criticant-ho. O sigui, que sigui més descarat. Però, de veritat, que ens diguin mira, heu d'estar contentes, o mira com ha anat bé, és que, ostres, si no progressem una miqueta... Hi ha un discurs paternalista, no? Sí, bastant-hi d'acord. Només una cosa, tinc la sensació que si la conselleria que assumeix Jordi Puigneró hagués estat d'una dona, haguéssim dit que era una conselleria florero, per exemple. De la dona? No, entre altres coses, per les competències que té el departament. T'ho dic ja d'entrada. Ho dic en el sentit de que jo és que estic molt d'acord, és a dir, queden molts salts, moltíssims, socialment, és a dir, i són evidents. Però una cosa, jo a vegades soc de la idea de una cosa no treu l'altra. És a dir, estic d'acord, queda molt salt, ho torno a dir, queden molt salt, ho torno a dir, si cal, 25 vegades perquè s'ho cregui algú. Ja. Però negar a la vegada el salt que suposa aquesta foto que hem vist ara, jo crec que també seria irreal. És a dir, i seria no valorar això, perquè llavors moltes vegades s'alimenten discursos com del dir que mai s'estarà content o que no val la pena fer coses, i no és cert, això val la pena. És a dir, i tants altres salts que s'han fet, també en el seu dia, en els governs de Zapatero, es va dir que eren les ministres del Bogue o no sé quantes coses, quan va fer... I allò va portar a altres polítiques. És a dir, no estic dient quedem-nos amb això, no estic dient això és suficient, estic dient valorem això i sapiguem que hi ha altres coses a fer, evidentment. Aida,
No, no, valorar que hi hagi, i més a l'acord de govern estava recollit, que el govern havia de ser paritari, i per tant que hi hagi més dones en espais de poder, però també criticar que seguim encara concentrant molt de poder a mans d'homes, i també després s'ha de veure els càrrecs que es van configurant de sota les conselleries, si seran paritaris, i després també parlaràs de que no ha arribat encara. I persones que tenen molt de poder però que no són tan visibles. Dircoms, caps de comunicació, que veurem també que cauen molt amb encara perfils molt masculins. Tot i que hi ha hagut un canvi, jo fa molts anys que m'estic dedicant a aquest estudi dels assessors, és a dir, hi ha hagut un canvi espectacular els últims anys. No suficient, segurament, però hi ha hagut un canvi. Però també és curiós que els homes destaqueu el que s'ha avançat i les dones destaquem el que queda per avançar. Però jo aquest clixé m'hi nego. És a dir, perquè hi haurà homes que faran això, homes que no faran això, dones que faran això i dones que no faran això. I jo segueixo dient, si per assar la puresa d'estar d'acord i estar a favor del feminisme has de només fixar-te en el negatiu, jo no la passaré mai. No, és que no ens estem només fixant en el negatiu. Això pel que fa a les dones. Anem a fixar-nos ara en les edats, Maiol. Sí, perquè podríem parlar d'un conseller executiu jove entenent una consideració de jove generosa, perquè la mitjana d'edat dels consellers sempre ha sigut elevada. Què és jove, Canalies? Perquè tu que tens 52 anys... És que el concepte de joventut és una cosa que depèn de... Jove és una qüestió jove d'esperit. Jordi Hurtado, jove. Jordi Hurtado és jove. És una persona jove, Jordi Hurtado. Maria Teresa Campos. Bueno, fins que estàvem a l'Arrocet, jove. Quan ho han deixat, avall que fa baixada. Molt bé. Jordi Hurtado ja era jove quan va entrevistar a Pau Claris, però en aquest conseller executiu ho hem situat als 45 anys, perquè ja a la història hi ha pocs consellers menors de 45 o 40 anys. Menors de 45, en aquest cas, o de 45 per sota, perquè Laura Vilagrà els fa aquest any, n'hi ha només aquests 5, però això sí, la mitjana són 47 anys. I és el segon govern més jove després del de Carles Puigdemont, que tenia una mitjana de 46 anys, i empatat amb el primer govern Pujol. Jove vol dir inexpert? Doncs mira, en aquest cas sí, perquè només hi ha 3 persones que abans s'han assegut al Consell Executiu, és a dir, que han sigut consellers. Òbviament, el nom de Pere Aragonès ja ens en sabem tot, però si aixequem, per exemple, les fitxes de Teresa Jordà i Jordi Puigneró, veurem que són els dos únics consellers que repeteixen. I això el fa el tercer govern més inexpert. Comparat amb altres dos, el de Maragall, el primer tripartit, cap conseller repetia, perquè veníem després de molts anys de governs de Pujol, i el de Torra, que recordem que va haver de renovar tot el Consell Executiu pel 155, i en què només hi havia dos repetidors, això sí, de l'època del tripartit. Això, els que s'han assegut al Consell de Govern, però molts han estat en la gran estructura, que és una administració en aquests més de 600 els càrrecs. Aquí sí que pugem algunes altres fitxes, perquè, per exemple, tenim el cas molt conegut de Josep Maria Argimon, secretari general de Salut Pública. Natàlia Garriga ara mateix estava a l'estructura de vicepresidència, però també havia estat lligada a l'Institut Català de les Empreses Culturals. El cas de Josep González Cambray era director general, per tant, dos escalafons per sota del conseller, però també coneix l'estructura del departament. I aquí sí que tenim el cas extra de Victòria Alsina, que havia estat delegada del govern a Nova York. És un càrrec públic, però sí que no ha estat en l'estructura del govern. Per tant, sempre ho ha vist més de fora que els altres companys. El govern entre Nova York i Washington, en aquella època. Com ho veieu, el fet que hi hagin joves és important, perquè vol dir que també les polítiques que es puguin portar a terme tindran en compte també moltes circumstàncies que viu la joventut, aquest nou món que ha de venir, no? I, per tant, segurament l'actitud també serà diferent. I, al mateix temps, com veieu, el fet que siguin algunes experimentades, de veus, no?, que coneixen els departaments. Clar, jo, amb tot el carinyo del món, esmenaria el concepte que ha dit el Maiol d'inexpert, no?, perquè sí que és veritat que no tindran o no tenen alguns d'ells, algunes d'elles, experiència en política directa i en el Consell Executiu, però precisament són expertíssimes en l'àmbit de coneixement que se'ls ha assignat, no? I aquí tenim Tània Verge, per exemple, molt experta en feminismes, Victòria Alsina també, molt experta en el tema de l'acció exterior, i sobre el que deies de les edats, no? Victòria Alsina, 36, el propi president, 38, Tània Verge, 44, i a més, el Toni, que també està en l'àmbit universitari, catedràtica, o sigui que és realment, en molt poc temps, és una persona molt potent i d'indubtable també trajectòria, no? Digues. No, no, és que jo em sento molt còmode també en anar a buscar persones que són molt expertes en un àmbit, i el que deies tu també, perfils més joves que també tinguin unes altres dinàmiques, però no oblidem també que dels 30 als 40, diguéssim, cap als joves joves ja no som joves, eh? Aquí passen dues coses. Una, que jo estic molt d'acord amb la tesi Canalies, hi ha gent molt gran que és molt jove, i hi ha gent molt jove que és d'un vell que no es pot aguantar, perquè molt sovint això de jove o vell està aquí. La Sílvia Còpula està joveníssima, per exemple. Has dit un cas a l'atzar, per
exemple, sí, però en podríem dir molts. Aleshores, clar, per exemple, jo crec que aquest és un tema, la joventut o la bellesa passada pel sedàs de la qüestió mental, però sí que és veritat que jo crec que és un missatge, també, aquesta aposta per gent jove. Un missatge a propòsit de perfils que, efectivament, potser no tenen experiència de govern, però sí que tenen experiència en àmbits que es consideren importants. I després hi ha una part que no hem d'oblidar. És a dir, aquí també hi ha un efecte del que hem passat els últims anys a Catalunya i del que ha estat la repressió i del que ha estat l'escapçament d'una generació política en l'àmbit independentista. És a dir, segurament mai Pere Aragonès hagués estat president ara, no ho sabem en el futur, però no hagués estat ara, si el líder d'Esquerra Republicana no estigués a la presó. No s'haguessin cremat tants cartutxos polítics. En el cas de Junts per Catalunya, un Puigneró, etc., també passa això. És a dir, recordem-ho, és a dir, hi ha una certa generació política que en canvi l'independentisme s'ha cremat per la via de la repressió. Magda. Sí, a veure, jo valoro que siguin amb aquestes edats i amb l'experiència que tu dius que tenen, a més que vinguin d'altres mons, que no siguin tots professionals de la política. Sí que, suposo, com a persona que s'acaba de vacunar i que ja té una edat, doncs sí que valoro que hi hagi perfils també més grans, no? Per exemple, me'n recordo en un congrés que parlàvem de les presidentes nòrdiques. Són totes dones, ara no, la de Finlàndia és molt jove, però són també dones que no passen de seguida, sinó que quan tenen aquesta experiència d'uns 50, uns 60 anys, poden aportar, no cal arribar a Joe Biden, pobre, que no sé, jo pateixo i patíem, no?, quan estava a campanya, però sí que uns perfils que hi hagi més compensació, fins i tot alguna persona més jove, no?, però que estigués més compensada, i després també hi ha aquella batalla que teníem també de si hi ha d'haver gent que sigui representant, per exemple, de no universitària, si hi ha d'haver algú perquè també se sentin segons quines veus, que això és més important de cara en el Parlament, però que de tant en tant també que hi hagi perfils que no ens oblidem, que no som tots ni tecnòcrates, ni de segons quines edats. Però fixa't, també un premi a certa experiència en persones més madures. Jo aquí em fixo en Josep Maria Argimon o el mateix Joan Ignasi Elena. És a dir, Josep Maria Argimon també et posa en valor el que és una manera de fer polítiques públiques que té un premi en un moment quasi de culmen de la seva carrera. És a dir, és una persona que tothom li ha reconegut, és a dir, és una persona madura des d'un punt de vista d'edat, però escolta, des d'un punt de vista de la idea que té comunicacional, és molt jove, és una persona que sap comunicar en el món d'avui i sap gestionar. I això ha tingut premi. I Joan Ignasi Elena és una persona que en temps de descompte, que molts el donaven ja per mort políticament després d'alcalde de Vilanova durant molts anys i que s'havia acabat la seva carrera al PSC, també te'l reivindiquen ara com una peça important per Esquerra Republicana. Fixa't que Esquerra Republicana assumeix la cartera d'Interior, però sense assumir la cartera d'Interior, perquè ell no té carnet d'Esquerra Republicana, és un independent. Però és l'aposta d'Esquerra, una persona que pot tenir ara aquesta cintura política per manegar una cartera que és una cartera bomba. Deixa'm acabar el qui és qui amb qui queda d'independents. Precisament els independents, és veritat el cas de Joan Ignasi Elena, després de ser alcalde de Vilanova ja no es pot aspirar més, però l'han posat de conseller d'Interior. Diem independents els que no tenen carnet, i són aquests cinc que veieu aquí. Per exemple, Jaume Giró, si ara els posem a la pantalla, cauran les fitxes dels que tenen carnet de partit. Jaume Giró, Joan Ignasi Elena, Tània Verge, Josep Maria Argimon i Victòria Alsina. I tres de les carteres més importants d'aquest govern en el poder polític i econòmic són per independents, i dues també de caràcter molt simbòlic, com som la de Feminismes i Exteriors, per persones independents, que lliga amb això que deia també l'Aida abans, d'algunes d'elles expertes, molt expertes, en el seu àmbit d'actuació. Són o no són independents? Perquè això de dir si són independents o no també és difícil de dir. Magda. A veure, molt independents no són, una altra cosa és que no tinguin carnet, però han fet una evolució i ara s'han integrat i estaran d'acord amb el programa polític. O sigui que sí que no cal tenir partit. No? Jo quan em referia més que gent que no tingui estudis o no sigui especialitzada, per matisar-ho, sí que dic que, per exemple, algú que hagi destacat del món dels sindicats o d'algun moviment social que pot aportar algun tipus de coneixement que si no, no estaria. Independència no en tindran gaire. O sigui, ja ho hem vist, ni tan sols per votar. Clar, jo crec que són persones sense carnet, algunes més independents que d'altres, en el sentit que són persones a l'òrbita de determinats partits. Alguns a l'òrbita més propera i d'altres a l'òrbita més llunyana. Però també per part dels partits això és més arriscat. O sigui, és molt més arriscat posar persones que estan a l'òrbita però que no tenen carnet i que, per tant, no els tens tan a prop, que persones doncs, que es mouen en aquesta òrbita però que poden anar més per lliure en determinats moments. No? Clar, jo sobre això que deia el Toni del perfil Argimon i del perfil Elena els veig diferents.
menys, no? Perquè el perfil Argimon és una persona que ha exercit la seva vida professional en el camp professional i acaba, diguéssim, la seva vida activa de treball en la política portant aquesta expertesa, per bé que Ignasi Elena és expert en l'àmbit de la política, s'ha anat movent en diferents càrrecs i fins i tot en diferents partits, no? I ara va a Interior, que a més és una conselleria que es pot cremar i que té aquí una patata calenta, no? També sobre això que dèiem dels joves i no joves. Clar, jo, per exemple, penso que és molt difícil que amb menys de 35 anys puguis tenir la preparació necessària que requereix estar al capdavant d'una conselleria, no? És a dir, que persones d'entre els 30 i els 40 anys sí que em semblen certament joves per ocupar aquests càrrecs, tenint en compte que crec que cal una preparació i una expertesa en l'àmbit. Magda i Toni. Sí, que això de Joan Ignasi... Magda i Toni. A què? Ah, Magda i Toni. He sentit a punt Toni. He sentit a punt Toni. A més, que avui m'he estat emprenyant molt amb tu, amb coses. Però això és bonic. Respecte... Això és bonic. Sí, sí. No, no, ara ja no sé què deia, que parli el Toni. Mira, doncs, ara fa la paraula. Molt bé. No, el tema era Joan Ignasi Elena i Argimon, jo no els comparava, és a dir, parlava de l'edat, és a dir, dues persones que aquí situàvem com a madures, amb carreres diferents, que evidentment tenien recorreguts i moments diferents. I respecte a això dels independents, jo crec que és interessant també apuntar que la política... O sigui, hem viscut uns temps, o vivim uns temps bastant antipolítics, és a dir, hem viscut una crisi econòmica i financera mundial molt important, que va ser una crisi financera i va ser també una crisi de confiança respecte de moltes coses, i aquí van emergir certes formacions polítiques i van decaure certes majories àmplies. Per tant, la política com a sinònim d'atracció a persones que en els seus àmbits han triomfat o que ho han fet bé o que han estat destacades i reconegudes, en els últims anys no era tan habitual. És a dir, jo crec que això també és un gest d'obertura de la política que també li costa de fer, és a dir, diguem-ho tot, és a dir, els partits polítics els costa. Ho fa perquè no els hi queda gaire cosa més a fer. Sovint per necessitat, però això també dona pistes del que està passant. És a dir, per exemple, en el cas de... Jo ho citaré amb el cas d'Argimon i el cas de Tania Verge, per exemple. El món postconvergent, ara podries dir, és a dir, Convergència clàssicament havia tingut un dels seus puntals i punts forts amb consellers i el que havien construït a Sanitat, en el seu dia amb Laporte, en el seu dia amb Trias, va arribar Boi Ruiz amb aquell govern dels millors, que era independent, amb Artur Mas, i tot allò... I amb l'obsessió del mateix president, aleshores Pujol, amb la Sanitat. Doncs allò se'ls hi va torçar. És a dir, ara, és a dir, amb Argimon, una persona reconeguda en aquest sector, prescriptora en aquest sector i ben valorada socialment, tornen a intentar reconnectar amb aquest món, com intenten amb Giró, Jaume Giró, reconnectar amb una certa elit econòmica que ara té el món postconvergent endavant. I aleshores Tania Verge, el que deia abans, jo crec que és important per Esquerra Republicana que ells han interpretat que no podien posar algú allà, per dir-ho així, com dèiem abans, amb filosofia, florero. És a dir, tiren endavant per primera vegada una conselleria de feminismes i igualtats i no pots posar a una persona de partit perquè li toca. I llavors tiren d'algú que d'això en sap i que està reconeguda en l'àmbit. No, i això també posa de manifest que serà un govern d'anar a gestionar, que també és una de les banderes o una de les reivindicacions que ha intentat fer Esquerra i de posicionar-se com a partit que pot gestionar, no?